El projecte Amb la música tu pots va néixer en el marc d'un mòdul professional que es diu Participació Social de les Dones i el marc seria cicle formatiu de grau superior de tècnics i tècniques de promoció per la igualtat de gènere. L'alumnat havia de dissenyar unes activitats per tal d'empoderar les dones. L'Ajuntament de Barcelona convocava el Premi Maria Aurèlia Capmany amb aquesta temàtica, precisament de l'empoderament de les dones, vaig dir, bueno, doncs, què millor doncs, aprofitar la vinentesa, aquesta oportunitat de presentar-nos aquest concurs. Hicimos el proyecto en clases, las horas de clase, presentamos el proyecto y al final, pues ganamos. Empezar el proyecto fue empezar nuestra vida laboral en este sector. El projecte Amb la música tu pots el que fa és treballar la música com una eina educativa amb la qual donem una resposta doble, que és analitzar els estereotips de gènere i empoderar a les dones, en aquest cas a les noies de quart de secundària. Jo anirem a fer un taller d'empoderament amb la música, ¿vale? Llavors, avui doncs, ens separarem nois i noies, les noies us quedareu amb la saca aquí i els nois us vindreu amb mi a l'aula d'informàtica. Quan estan les noies soles hi ha molts temes que quan estan tots junts no surten. Sobretot parlem al principi de què farien elles, no?, si fossin nois, i s'acaben donant compte de que hi ha molts privilegis que els homes, pel simple fet de ser homes, tenen. Les dones s'han d'empoderar i ho han de fer elles, i els homes doncs han d'ajudar. La cançó es tracta de que analitzeu la lletra i el videoclip. Es diuen als nois que han de ser d'una manera que realment podeu ser com us doni la gana, ¿vale? I amb les noies passa el mateix, quan ets petita has de jugar amb nines, que les noies sí que poden mostrar els seus sentiments. Doncs això són els estereotips de gènere. I el sexisme és això. Hem analitzat cançons i hem intentat buscar missatges masclistes. Com a referent negatiu els hi poso una cançó, la de Malú, es diu Toda, que ella s'entrega totalment a la persona que li agrada, no? I aquest estereotip el tenen molt interioritzat les noies a aquesta edat, que són adolescents. Sintiéndome libre, sintiéndome tuya. Estan començant a tenir relacions i no es donen compte que potser aquestes relacions poden ser abusives, no? Quieren destacar y la única manera que se ven destacando es siendo sexistas, metiéndose con todo el mundo y creyéndose algo que realmente no son y que les hace daño en verdad. Quan jo parlo amb les noies sobre l'empoderament, intento que es treguin del cap la idea de poder sobre els altres i que pensin en el poder sobre elles mateixes. Els hi parlo de conceptes com la confiança, el posar límits i agafar, bueno, tota aquesta presa de poder sobre elles mateixes. Potser no eren prou conscients del que estaven cantant i tampoc no eren prou conscients de que aquesta desigualtat de gènere encara a dia d'avui hi és. Te van colant moltíssima informació de la cançó que tu no creies que et colaria. I que potser llegeix una lletra i estàs d'acord. Però hi ha moltes coses sutils que no t'has donat compte però les estàs aplicant. En algunes que he escoltat, el que diu és que l'home és qui mana a la dona i és com que la porta i la manipula i ella està d'acord, ella ha de servir a l'home. L'amor aquest que diuen que, com que jo sóc teva i tot això, jo crec que és com no és amor. I jo els explico moltes vegades als tallers que no deixin d'escoltar música perquè tingui un estereotip, sinó que se n'adonin que està. Les cançons haurien de parlar de l'amor com una cosa més unida entre les dues persones, que cadascú és important per a la relació. Gràcies al Premi 8 de març, aquesta intenció de millorar el món la podem portar al carrer i als instituts. Lo que nos llevamos a casa en realidad es cuando ves a los chicos y a las chicas y ves un brillo en sus ojos, ven que todo ha cambiado, de que sé que soy igual, no estoy por debajo de nadie. I ara penso en mirar més què diuen les lletres de cada cançó per veure si m'estan com introduint a mi coses que jo no hi estic a favor.